Les parelles lectores és una de les moltes activitats que es dinamitzen des de la biblioteca. Consisteix en què agrupem alumnes de diferents edats de manera que gaudeixen d'una estona de lectura compartida. És una activitat molt bonica on no només es veuen moments de lectura compartida, sinó que també es creen vincles emocionals entre els diferents alumnes. Ens assentem i el llibre que ha triat el mirem, ens el llegim i tot. I quan l'acaba, en agafem un altre i tornem a llegir-lo. M'agrada molt llegir a casa i encara més en parelles, amb un nen d'infantil, ensenyar-li una mica a llegir i que també en un futur tingui les mateixes ganes de llegir quan sigui més gran. Aquest tipus d'activitat fa que els alumnes més petitons puguin adquirir paraules noves, nou vocabulari i també els hi desperti l'interès per la lectura. Recomanem que altres escoles puguin gaudir d'aquesta experiència perquè a més també crea un sentiment de pertinença a l'escola per part dels diferents alumnes i realment és molt satisfactòria per totes les parts.